Primer de tot, benvinguts i benvingudes al Centre Cultural Can Fabra. Tothom el coneix, és una antiga fàbrica rehabilitada per l'ús del poble. I aquí comencem a la segona xerrada del cicle CICI Catalunya Nou Estat. Aquesta xerrada serà a càrrec del Cercle Català de Negocis i parla sobre la necessitat econòmica d'un nou estat. Sabem més coses encara sobre les necessitats que tenim per ser un estat, en aquest cas les econòmiques. Jo ja no parlaré més, en tot cas. Enric, que és qui ha coordinat totes les xerrades organitzades, us presentarà una mica el nostre punt. Gràcies, Lídia. Bona tarda. Com deia Lídia, tenim nosaltres en Jordi Millà i Sánchez. És un barceloní casat amb 4 fills, perit enginyer industrial, graduat en filosofia per la Sorbona de París, consultor d'assegurances i assessor de peritatge de sinistres. Si teniu un problema amb el cotxe ja sabeu on podeu anar. Membre del comitè executiu i secretari del Centre Català de Negocis. Al mateix temps responsable coordinador d'actes i formació del Centre Català de Negocis. Com deia Lídia, el tema d'aquesta xerrada, la necessitat de tenir un nou estat, de disposar d'un nou estat, pensàvem que és un tema molt important, en el sentit que si un dels objectius de la independència és poder disposar d'un estat, perquè l'estat sí que és l'instrument que ens dona eines per poder fer polítiques econòmiques, polítiques de creixement, polítiques de benestar social, de cohesió social, i que evidentment el tema de gestionar una autonomia com la que tenim no ens dona les eines necessàries per poder consolidar la situació, diguéssim, pel nostre país i pels nostres ciutadans. Pensem, com deia, que la xerrada és un tema molt important. La xerrada acabarà a les 9 en punt, vull dir que a les 9 en punt sortirem per la porta i després de la xerrada doncs farem un debat. Aprofito per recordar-nos també que el proper dia 27 farem una xerrada que es diu Les pensions l'endemà de la independència. Ho farem el dia 27 i concretament a les 7 de la tarda i ho farem a Can Galta Cremada. Esperem comptar amb la vostra presència. Moltes gràcies. Doncs a mi, si em permeteu, si em sentiu bé, prefereixo no parlar ni sentat, ni assegut, vaja, ni amb micro. Se'm sent bé? Perquè amb una mà tinc de portar un trasto, a l'altra mà el micro, malament. No em permet moure'm com jo voldria. Per altra banda, posar-me aquí dalt sembla que estic fent teatre i no em faig mai de teatre. O sigui, jo voldria és estar més proper a vosaltres i per tant baixaré, que és el que correspon. Que estiguem tots sempre al mateix nivell. En segon lloc, dir-vos abans que res que tinc d'agrair un cop més a l'Assemblea Nacional Catalana, un cop més ens convidi a fer un acte, perquè és que no parem de fer-ne constantment amb ells, i per mi és una satisfacció i un orgull, sobretot aquesta vegada que tinc l'ocasió de fer-ho tan a prop de casa, perquè sempre hem d'anar a Maçanet de Cabrenys, a Tortosa, a la Sénia, a Puigcerdà, vull dir, sempre estem voltant per Catalunya, ja us explico per què. El Cercle Català de Negocis és una entitat que va néixer fa 5 anys perquè uns quants empresaris es van donar compte que allà començava una crisi o es demostrava una crisi que realment hi havia alguna cosa més que una simple crisi. Llavors vam plantejar que aquí el que calia era analitzar en profunditat què és el que passava i quan es van publicar les balances fiscals del 2005 en el 2008 i es van analitzar el 2009, vam ser els primers que vam dir aquí hi ha un dèficit fiscal tremendo i vam ser els que vam inventar allò dels 22.000 milions d'euros de diferència que després han quedat reduïts per la crisi i per els estudis que s'han fet a una altra xifra, però que vam començar a dir-ho i dir-ho. Però això, aquest dir-ho és un predicar en el desert. Penseu també que fa 5 anys la població catalana no hi havia ni un 20% d'independentistes. Les coses han canviat molt en aquests 5 anys. I en aquell moment no podíem fer arribar aquestes veritats o aquestes xifres a més gent si no anàvem poble per poble explicant tot arreu, i això és el que hem fet. I fa 5 anys que ho fem, hem fet més de 800 actes com aquest que fem avui aquí, i jo personalment que he de coordinar la realització d'aquest tipus d'actes, us puc dir que aquest és l'acte 596 que he coordinat jo mateix. Per tant, l'experiència que en portem i els quilòmetres al darrere, més que el Correcaminos. Bé, qui som el Cercle Català de Negocis? Com us deia, som una associació de professionals, de directius, d'empresaris, d'autònoms, inclús de treballadors d'empresa, que ens hem associat per aquest tema i que hem fet molts estudis, estan publicats a la nostra pàgina web,
els podeu veure allà analíticament tot el que és estudis que parteixen de bases científiques, que busquem són dades allà on existeixen, siguin del Banc Mundial, siguin de l'Eurostat, siguin d'indicadors internacionals, nacionals, ens és igual, el Butlletí Oficial de l'Estat o el que cal. I aquests estudis ens han portat a una única conclusió ja des de fa temps, és que només en un estat propi Catalunya té sortida viable. No hi ha una altra manera de sortir-ne, no la veiem. I com que aquestes afirmacions, nosaltres no som polítics, no som de cap partit polític, ni rebem subvencions de ningú, som absolutament independents. Si hem arribat a ser independentistes no és perquè hi hagi cap ideologia al darrere. Nosaltres som transversals, entre nosaltres hi ha gent més de dretes i més d'esquerres, tot el que volem és que l'empresariat funcioni, que la xarxa empresarial i econòmica catalana funcioni, i això no té sortida en l'Espanya que estem vivint. Bé, això, per parlar d'aquesta manera, diria que què suposa parlar d'un estat propi per la societat i per l'empresa avui. I ara parlaré del treball i us expliqui més de tot. En primer lloc, com que ara parlem tant dels drets, del dret a decidir, França és molt famosa, vull dir, parlem de drets, com si això fos una cosa estranya, quan els drets són drets, no s'ha de demanar permís per tenir dret. El dret a decidir el tenim tots. L'altra cosa és que ens el deixin exercir. Això és una altra versió, una altra manera de veure-ho. Però estar a favor del dret a decidir doncs és una mica, per nosaltres, una incongruència. Ja el tenim, el dret. L'altra cosa és que el vulguem exercir o no, o que ens deixin, o que intentin deixar-nos o no exercir-lo. Però per entendre què vol dir això dels drets fonamentals dels ciutadans, jo aniria primer a parlar de què és la sobirania, aquesta sobirania de la que tant també parlem. La sobirania, el Parlament es declara Catalunya sobirana, això va parar fins al Constitucional, perquè s'ha de mirar si efectivament això és legal i pot ser o no pot ser. Doncs no. La sobirania parteix d'una paraula molt clara, que ve de la paraula superior. I el sobirà qui és? El sobirà sempre ha sigut el rei. El rei és el superior d'una nació, d'un estat, del que sigui, aquest és el que mana, fa i desfà, i és amo i senyor de vides i bienes, com es deia antigament. Aquesta sobirania s'ha exercit d'aquesta manera més o menys absoluta, amb l'excepció que Catalunya té la Constitució més antiga del món, que ve de 1283, i en la qual ja es recull d'alguna manera la certa participació dels ciutadans en el govern del país i el sotmetiment, ni que sigui parcial, dels reis al que el poble els ajudi a decidir. Aquesta manera de fer es va acabar el 1714, quan un rei que havia jurat la Constitució la va trair i va provocar això que tots coneixem, la caiguda d'aquest estat nostre i aquesta situació de 300 anys de viure sota un decret de nova planta que si algú té ganes de plorar algun dia, no cal que vegi pel·lícules de la Meryl Streep, n'hi ha prou amb que llegeixi el decret de nova planta, perquè realment enterar-te bé del que diu allà que ens van prohibir no és només les constitucions, el Parlament, les universitats, tot se'ns va prohibir. Vam deixar de ser persones gairebé. Doncs bé, aquesta manera de fer va canviar al cap d'uns anys, aquesta sobirania, penseu que Felip V era net de Lluís XIV, el rei Sol, per tant ens hem de saber que venim d'uns Borbons que tenen aquesta manera de fer i de ser, que durant tota l'explicació anireu veient que han heredat les 400 famílies que dominen el país des de fa 400 anys. Aquesta sobirania es fonamenta en el dret fonamental dels ciutadans avui en dia. Per què? Perquè pocs anys després del 1714, el 1776, per exemple, quan els Estats Units va voler-se independitzar d'Anglaterra, també es va independitzar amb guerra, que és com s'independitzava tothom, el 18, el 19 i fins i tot en part del 20. El 21 ja no funciona així això. La guerra avui és la democràcia, és un altre sistema. Però en aquell moment, en George Washington no el van fer rei, no el van fer rei d'Amèrica, no el van fer rei dels Estats Units. Simplement va ser el president de la República i van fer una Constitució que diu són drets fonamentals dels ciutadans, fixeu-vos bé, la vida, la llibertat i la recerca de la felicitat. Com si res. Vull dir, això ja és una manera de dir que els ciutadans són els que tenen dret a tot. Són realment els sobirans. Però és que després, el 1789, pocs anyets després d'això, a França també van acabar amb la monarquia o amb els sobirans, d'una manera més dràstica, potser. Es van acabar els sobirans. Però és que la seva Constitució també diu que els drets fonamentals dels ciutadans són naturals, inalienables i sagrats en l'home. Fixeu-vos fins a quin punt ens estan dient que és la persona, l'home, l'individu, el poble qui realment té el dret i té la sobirania, pensem. Però és que després, el 1812, primera Constitució espanyola,
el país que té quants 300.000 anys d'història, em sembla. La primera Constitució espanyola, 1812, que per sembla va escriure un català, a Ciutaró, el senyor de Cervera. Doncs aquesta diu: el objetivo del gobierno es la felicidad de la nación, puesto que el fin de toda la sociedad política de nosotros es el bienestar de los individuos que la componen. Tornem a estar en que aquí ja no és un monarca, un sobirà, sinó que aquí és el sobirà, són els individus que componen la nació. A partir d'aquí, el govern passa a ser del poble, pel poble i per al poble. Molt bé, el que passa és que, clar, quan mana un de sol i fa i desfà el que li dóna la gana, doncs és molt fàcil, pot tenir capricis i pot fer el que vulgui. Quan ha de manar tot el poble, home, tots li cabem al Parlament, tots li cabem a decidir tots les mateixes coses, i el que fem és simplement establir un contracte entre el poble sobirà i uns dels quals els hi delega el funcionament d'aquesta societat. I això diem que nosaltres ens dediquem a treballar, el poble treballa, tothom ha treballat sempre, aquí no es fa l'atur, i cada dia menys, però la gent que treballa paga uns impostos, paraula per cert molt castellana, impuesto, imponer. Vull dir, jo crec que la paraula catalana és bastant més clara, és contribució. És millor contribuir que viure imposat. En qualsevol dels casos, aquesta fórmula fa que tota la riquesa que generem algú la pugui administrar, perquè necessitem coses. Llavors què fem? Pactem que aquesta distribució de la riquesa la portin alguns, a través d'un sistema de partits polítics, en una democràcia, el que vulgueu dir-li, però al final hi ha uns administradors que són els que estan al servei del poble sobirà, els que han de fer aquesta distribució de la riquesa per poder-li donar al poble, a l'individu, serveis i infraestructures perquè pugui funcionar, pugui viure, pugui millorar, tingui benestar, etc. I si això es fa bé, és evident que això dona més llocs de treball. I si dona més llocs de treball, es poden pagar més impostos, hi ha un enriquiment, i ara diria allò que, i si la terra fos rodona, seria preciós, però resulta que la terra és quadrada. Ens agradi o no, no funciona així. Per tant, hem de veure com ho han fet, entremig de moltes preguntes, podríem dir, com ha respost al contracte l'estat espanyol. I vull aclarir que a partir d'ara, cada vegada que parlo d'Espanya, parlo de l'estat espanyol. L'Espanya com a tal, jo em dic Sánchez i Rosari serem de Montsó. Quedi clar que no hi tinc res en contra d'Espanya. Que sí que no veig clar és un estat espanyol que realment no crec que faci les coses com hauria de fer, com ara intentaré explicar en passat, present i futur de l'estat espanyol. Mireu, en un període que va del 2001 al 2008 hi va haver un creixement econòmic brutal, increïble, perquè des del 2001 amb un producte interior brut, que això és aquesta paraulota que fan servir els economistes per explicar el que és la riquesa d'un país, el PIB. El producte interior brut és tot allò que un país és capaç de fer, de fabricar, de servir, d'entregar, d'exportar, tot això és el producte interior brut. Doncs aquest producte interior brut va passar de 680.000 milions a més d'un bilió, només en 7 o 8 anys. Això és una barbaritat increïble, de tal manera que no s'ho podia creure ningú, perquè de fet era una mentida molt grossa, que ara explicaré, perquè en definitiva el que vam fer, això es va anomenar el milagro espanyol, amb tota aquella èmfasi, el milagro espanyol. Un milagro espanyol que va venir perquè un senyor Aznar va decidir que tot aquell terreny que fos trepitjable i no estés edificat pogués estar. Llavors, en connivència amb la gran banca, amb les grans empreses constructores, que després veurem quines són fins i tot, doncs van establir una carrera boja d'anar construint i construint i construint a tota Espanya una bogeria de construccions que només era un treball improductiu, perquè evidentment mentre es construïen hi havia arquitectes, aparelladors, paletes, manobres, transports, grues, materials, totxos, tot això es movia, però quan has acabat de fer la casa, s'ha acabat. Ja no hi ha res més a fer. Quan tu tens una indústria, quan tu fas energia, quan tu fas qualsevol cosa que més tard es pot desenvolupar, es pot ramificar, pot tenir una evolució, això és una economia més productiva. Una economia que es limita a fabricar i el que està fabricat o ho vens o ho llences, perquè no hi ha més remei, no és gaire productiu. De tal manera que, clar, ells estaven convençuts que ho feien bé, a més ja els anava bé, de tal manera que el senyor Aznar va resumir aquella famosa frase, no sé si la recordareu, que va dir el milagro soy yo. Bé, és una llàstima que aquest senyor fos creient, però en qualsevol cas. Bé, passem també a veure que això realment, la visió que teníem el poble, era que això era una bonança de veritat, perquè passar de més d'un 20% d'atur, que per cert Espanya ha estat 3 vegades en els últims 30 anys, amb un 20% d'atur, passar a menys del 10%,
home, realment és una bestiesa, és molt fort, és molt gros. Sembla que l'economia vagi molt bé, i així ho deien, Espanya va bien. Espanya va bien, i ens ho va dir tantes vegades, com deia abans, allò del vaya ser senyor González. Jo crec que no ha dit més frases que aquestes, o més vegades que aquestes. En segon dels casos, darrere d'ell va venir el senyor del talante, que no vol dir talento, vol dir tarannà. Tarannà, tarannà, tarannà. Doncs bé, aquest senyor deia, superaremos la renta per cápita d'Itàlia, incluso pasaremos la de França, perquè el que hi havia era una carrera boja a veure qui podia créixer més que els altres. Tot estava enfocat a créixer, créixer, créixer i créixer. Home, jo soc empresari, he dirigit una empresa d'assegurances amb un negoci de 150 milions d'euros, sé perfectament el que vol dir créixer, però si quan creixes perds, estàs fotudíssim, és el que ha passat en aquest país. Créixer desmesuradament només va portar a que aquesta realitat fos un miratge, no un miracle. La paraula s'assembla, però la realitat no s'assembla en res. I aquest miratge va fer que algú digués allò del crisis. Què crisis? Home, que un president del govern, que tots els serveis econòmics al voltant sigui capaç de dir, quan ja està immers en plena crisi, el 2006 o 2007, no recordo, 2008, que crisis, què crisis? Doncs bé, jo em vaig a preguntar com va gestionar l'estat espanyol els recursos en el moment en què tenia diners. És a dir, aquells diners que el poble havia entregat pagant impostos, no oblidem que on es recull els diners dels impostos que paguem tots, perquè us recordo que Hacienda somos todos, i per tant els diners de l'Estat venen de les butxaques de cadascú, com ho van gestionar? Mireu, jo pregunto, en època de beneficis, com pot actuar un empresari o un pare de família, vull dir, quan es guanyen calés, jo crec que el normal d'un empresari és que es compri un Ferrari, sobretot si no té carnet de conduir, però queda molt bé, comprar-se un Ferrari, o comprar-se una casa allò a Marbella, que tingui les seves relacions, o un iot, per què no un iot? Encara no tinguis carnet de capità, és igual, tant li fa, que és tenir un iot, no? O inclús una bona moto, encara que no sàpigues anar amb dues rodes, o fins i tot una altra casa a la muntanya, perquè no n'hi ha prou amb la casa de la platja, una altra, i llavors finalment ja comprem la avioneta, vull dir que la tindrem al garatge, però vull dir això creu que és el que ha de fer un bon empresari, no? Es nota que un tio és bo, un tio que funciona, es nota, que sí o no? Sí? Doncs si algú ho ha aconseguit, segurament ja ho ha perdut tot. Però em conec alguns arquitectes que van dedicar a comprar cosetes així i que ara no poden pagar ni la hipoteca de casa seva. En qualsevol dels casos, un bon empresari o un bon pare de família actua d'una manera diferent que és aquesta. Estalvia, perquè quan es guanya molt l'endemà poden fer falta. A més, intenta invertir, intenta que els seus diners juguin allà on sigui perquè pugui créixer, tot aquell que té un petit raconet fa alguna cosa perquè creixi. A més, intenta destacar, és a dir, funciona amb una certa competitivitat per saber que ell pot innovar, pot fer les coses millor que els altres i es dedica sobretot a investigar noves fórmules, nous productes, millor maquinària, formar millor la seva gent, vull dir, procurar que la seva feina cada vegada estigui més ben valorada i més qualificada, perquè a més ha de competir amb molta gent i tots tenim capacitat per arribar més lluny. Però sobretot el que ha de fer molt és planificar. Quan un empresari pensa on vol arribar, on vol créixer, ha de planificar. I quan planifica els seus recursos, els analitza, veu, jo vull arribar allí i com vaig a fer-ho i què em costarà. I en quin temps? Això és la planificació, bàsicament. La planificació només és això. I a partir d'aquí, el que ha d'estudiar sobretot és que el creixement ha de ser amb rendibilitat. Allà darrere no us veieu, però aquesta barra d'aquí diu rendibilitat. És a dir, si creixem, però cada vegada que venem perdem alguna cosa. Si jo resulta que em costa 10 i venc per 8 i vaig venent molt, al cap d'un temps ho he perdut molt, perquè el que estic fent és vendre sense tenir benefici. I això és el pitjor que pot fer un empresari. Aquesta és la raó per la que moltes empreses han tingut de tant. Doncs bé, què van fer els governs de l'estat espanyol? Mirem, en primer lloc es van concentrar en la construcció i el turisme. El turisme, ja tenim un país bonic, evidentment el turisme n'hi ha hagut des dels anys 60 i ha anat creixent, però es va dedicar, home, Felipe González ja deia que Catalunya acabaria sent un país d'albañiles i panaderos. O sigui, el futur que ens volien era aquest, que fóssim un país de construcció i turisme. Hem arribat a tenir el 24% del producte interior brut espanyol situat en construcció i turisme. Jo us diria que és gairebé el doble del que hauria sigut lògic i sensat en un país eminentment agrícola. Però és que, per altra banda, el 13% de la força laboral estava ocupada en la construcció. El 13% dels treballadors, 13 de cada 100 treballadors estaven ocupats a la construcció. S'acaba la casa, s'acaba la construcció, s'acaba els calés, a l'atur tots, el 13% incrementar l'atur. Per altra banda,
Si mirem què vam fer en recerca, aquí tenim una gràfica ben clara, pels que no ho veieu des de darrere, que diu Finlàndia, Suècia, Dinamarca, Alemanya, Àustria i tota una sèrie de països europeus. Mireu a Espanya a on està a nivell de recerca i desenvolupament. No n'hi ha, no s'aposta per la recerca, no hi ha manera de... Si no hi ha recerca científica, si no hi ha recerca de nous mètodes i millores, difícilment es pot créixer bé. Però per altra banda, innovació. Home, la innovació la veiem ben clara quan el que fem és analitzar les patents. Quan un país, quan algú inventa alguna cosa, ho patenta. Quan algú té una cosa nova, la patenta. Llavors, si nosaltres mirem les patents que hi ha hagut en tot aquest temps a Espanya, veureu que Espanya està a la cua més absoluta, de manera ridícula, per relació a Finlàndia, Japó, Suïssa, Alemanya, Suècia, Israel, bla, bla, bla. Però és que 0,1 és com si diguessis 0, però si a mi em donen el 0,1 d'un euro, ja te'l pots quedar. Però en qualsevol cas, Irlanda és 0,5, 5 vegades més que Espanya, tot i ser el penúltim. 5 vegades més, és a dir, aposta per la innovació, cap ni una. Clar que ens hem de recordar que Unamuno ja deia al seu moment que inventen ells. Us en recordareu, aquesta frase del 2009. Per tant, no ha canviat la mentalitat que intentaré anar-vos demostrant. Per altra banda, el pes del sector industrial i energètic, aquest que realment seria productiu, aquest en el qual s'ha basat l'economia catalana, que ha sigut motor industrial del sud d'Europa, que ha sigut motor que ha fet dues revolucions industrials que no tenir elements naturals que li ho permetessin fer, doncs mireu, va baixar del 27 al 14, és a dir, està dividir per dos la industrialització. Això ens ha fet un mal tremendo. Us heu de pensar que la industrialització a Espanya està situada bàsicament el que en diuen l'arco mediterrani, sobretot a València, o sigui, Catalunya, València, País Basc i alguna cosa a Madrid, doncs que el nord hi perjudica més. I si ens comparem amb Alemanya, Estats Units o França, doncs que Espanya és la meitat d'industrialització de la que té Alemanya. No m'estranya que haguem d'anar a demanar-los diners constantment. És una manera de fer molt equivocada, i aquesta és de les que a mi em preocupen. Cada vegada que me la miro m'esgarrifa més. És a dir, en el món hi ha més de 200 països, però reconeguts oficialment n'hi ha 196. Aquests fan un rànquing, això està tret del Doing Business, aquests fan un rànquing del Banc Mundial. I en aquest rànquing et diu que Espanya ocupa la posició 44, abans d'ahir vaig sentir que algú deia a la ràdio que ja ha baixat a la 47, el que fa la facilitat per fer negoci. Amb tot el respecte, però estem entre Perú i Colòmbia, que són gent que ens estan enviant aquí a la seva gent que no poden sortir-se. I estem aquí a l'hora de fer negocis. Però això no és tot. Estem en un ambient en el qual, almenys nosaltres, treballem només en temes empresarials econòmics i veiem que Espanya, en el que en diuen la facilitat per muntar una empresa de 196 països, és la 136. Muntar una empresa en aquest país és un càstig de Déu. Has de passar per 14 permisos diferents per muntar un quiosc de diaris. Has de tenir permisos municipals, permisos estatals, permisos governamentals, permisos d'indústria, permisos de contaminació acústica. És que no es pot fer res. Als Estats Units, en 48 hores tens una empresa muntada. Jo tampoc pretenc que ho fem així, no som americans, no ens agrada el fracàs, a ells el fracàs els fa créixer millor, però nosaltres podríem fer-ho com França, que pot trigar 10-15 dies a tenir una empresa muntada i no posen tantes pegues. I no posen que la seguretat social dels autònoms hagin de pagar des del primer dia per que no hagin facturat res. Vull dir, tot això és dificultar el creixement econòmic. De tal manera que fins i tot la productivitat, potser hem d'entendre què és la productivitat. Per fer 1.000 peces, jo necessito 10 persones, per exemple. Per fer-ne 2.000, necessitaré 20 persones. Per fer 3.000, necessitaré 30 persones. Estem d'acord? Doncs no. No, això no és productivitat. Si per fer 1.000 peces necessito 10 persones, per fer-ne 2.000, amb 18 persones n'hauria de tenir prou. I per fer-ne 3.000, amb 15 persones n'hauria de tenir prou. I per aconseguir això, què haig de fer? Millorar els mètodes de treball, formar millor el meu personal, tenir millor maquinària, invertir en el que és la meva pròpia empresa. I aquí estem parlant de l'empresa més gran d'Espanya, que es diu Estat espanyol. I l'Estat espanyol va invertir en productivitat, és l'únic país desenvolupat que va perdre productivitat. És a dir, necessitem més gent per fer el mateix. I això per què? Doncs perquè aquí va venir mà d'obra barata a punta bala, així hem incrementat, però els suïssos han limitat l'entrada dels estrangers. Aquí no la vam limitar, tot sabeu que aquell famós del Jordi Pujol són 6 milions, resulta que som 7 i mig, i suposo que us doneu compte que molts han vingut de fora. Doncs bé, tots aquests que van venir del Magreb, de Sud-amèrica, de l'Europa Oriental,
subsaharians, tots aquests que hem vingut és abaratir la mà d'obra, els empresaris fregant-se les mans, pagant menys del que toca, però productivitat zero, que treballin ells. Per tant, aquí l'únic país que ha perdut productivitat és Espanya. I fixeu-vos quins són els que han incrementat la productivitat a l'Obèstia. Lituània, Estònia, Letònia, Eslovàquia... Ostres, aquests són recentment independents. Fa molt poc que tenen, per exemple, Eslovènia o Croàcia o Estònia han multiplicat el seu producte interior brut per 2, per 3 i per 7 en 20 anys d'independència. Ja veureu si ho farem nosaltres. Bé, malgrat això, com que quan vam entrar a la Unió Europea Espanya estava, sofistament es diu, en vies de desarrollo, és a dir, era un país subdesenvolupat, doncs es va pactar amb la Unió Europea a partir del 86 que aniríem rebent uns fons d'ajuda que ens anirien ajudant a tirar endavant. Aquests fons d'ajuda aquí estan resumits amb les línies de color groguenc, aquestes més baixetes, que són per quinquennis el que Europa li va anar aportant a Espanya. Li va aportar, doncs mireu, entre tots aquests anys, aquí comença a baixar perquè el 2014 havia de ser 0. Després veureu aquest diferencial que hi ha d'aquí a aquí, aquesta caiguda, que està d'aquí a aquí. Us explicaré per què. Però bé, això la suma de tot el que hem cobrat ha sigut 131.000 milions que Europa li ha donat a Espanya per la cara. Li ha donat diners perquè es pogués desenvolupar. I amb aquests diners ha aconseguit Espanya ser líder en deute, líder en atur, líder en incompliments de les normatives europees, líder en fracàs escolar, líder en el que vulgueu, perquè que jo sàpiga no hi ha res en el que aquestes xifres hagin ajudat més que pel que veureu després, a uns quants i per unes quantes. Molt bé, però és que per altra banda, les barres vermelles, us recorden les 4 barres, no? Potser? Són 5. Són 5 barres. Aquests són els diners que ha aportat Catalunya en el mateix període a Espanya, mentre Europa aportava 131.000 milions, perquè us deia aquest diferencial d'aquí, que ja ha baixat, aquí ha pujat, la mateixa xifra exacta, vol dir que mentre Europa deixa de pagar, Catalunya paga més. Però és que la realitat és que Catalunya ha aportat 266.000 milions, el doble del que Europa ha pagat a Espanya perquè es desenvolupés, ho ha pagat Catalunya soleta. 7 milions i mig d'habitants, demagògicament diré, que han pagat més que 400 milions d'europeus. Em sembla que és una bestiesa, però 400.000 milions d'euros no us imagineu el que és. I mentrestant, què es va aconseguir? Això. La bombolla immobiliària que va fer dels pisos en 10 anys es van multiplicar per 2,7. És evident, anaves al banc, demanaves que tinguessin a tassar el pis, es donaven 200.000 euros del teu, te'n compraves un de 300.000, que avui no val ni la meitat, però et tassaven el pis pel 120% del seu valor. I després de tassar-lo, anaves al banc i en comptes del 80%, com fa 15 anys, et donaven el 100% i et deien, no, compra del cotxe, aprofita per fer les reformes aquelles que volies de casa, envia els teus fills, fes un bon viatge al voltant del món. Això t'ho deien els mateixos que després et van vendre les preferents. Us quedi clar que ja se sabia que aquest sistema funcionava així. I ara veureu per què ho afirmo, tot això. Bé, aquest endeutament, amb aquest endeutament tan bèstia, el que Espanya va fer va ser dedicar-se a allò que us deia, comprar-se Ferraris, cases, cotxes de luxe, naves, el que vulgueu. I això com ho va fer-ho? Autopistes. Per què l'autopista A2 de Girona en 8 anys es van fer 8 quilòmetres de Fornells a Cassà de la Selva, quan és l'entrada de mercaderies més important, de mercaderies i persones, d'Europa a la península? I com és que al mateix temps, als mateixos 8 anys, es van fer 800 quilòmetres d'autovia gratuïta de Gijón a Sevilla? Us imagineu el tràfic que hi ha, el trànsit que hi arriba a haver-hi de Gijón a Sevilla? És brutal! Són un mínim de 2 cotxes a l'hora, amb una accidentabilitat tremenda. És que, per què ho deuen fer això? Home, 3 carrils per banda i tot lliure. Mireu, la la M30 de Madrid, al voltant de Madrid, en 20 anys, des del 92, s'han fet 800 quilòmetres d'autovies, autopistes, que no paga ningú l'autopista, perquè és l'autovia, i aquí a Catalunya s'han fet 20 quilòmetres al voltant de Barcelona. Però és que no sé si sabeu que la M30 va costar 2,7 vegades el que costa el canal de Panamà. Aquest amb el qual Sacyr, la mateixa empresa, ha tingut ara els problemes que ha tingut, i que, com que estava acostumat que aquí presentes un pressupost que és de 1.000, i quan estàs fent l'obra has de fer extras de pressupost i acabes cobrant 4.000, això allà no els hi han permès, però el sistema era el mateix. Creieu que 37 quilòmetres d'autopista poden valdre més que 70 quilòmetres de canal de Panamà unint 2 oceans? Doncs aquesta és la realitat del malversament que van fer
però ja no us parlo de trens, només en diré un, Toledo, Cuenca, Albacete. Va estar obert un any i mig, no, perdó, va estar obert 6 mesos. En 6 mesos tenia una mitja de 9 passatgers diaris. Costava el manteniment, que no la construcció, que la construcció va ser bastant més cara, el manteniment valia 18.000 euros al dia. 18.000 euros per 9 passatgers, home, els haguessin pogut agafar amb limusina a cada una casa seva i portar-los a treballar, és més barat. Ara, això sí, l'obra, els que van fer l'obra, Déu-n'hi-do el que van guanyar, perquè a més el sistema que funciona aquí, amb aeroports el mateix, és que quan un ha de construir una gran obra pública, el que l'Estat fa uns estudis, diguem que un estudi d'inversió i de retorn d'aquesta inversió, que l'encarrega amb uns assessors que cobren una pasta, que són ells mateixos, evidentment, i aquests assessors diuen per aquesta autopista passaran 1.000 cotxes al dia. I llavors, quan el que ha fet l'obra, aquestes marques que veureu després ha de dedicar-se a fer l'explotació de la concessió. Llavors l'obra la cobra, perquè evidentment la cobra, i l'explotació de la concessió, com que no es compleixen els paràmetres, l'Estat està obligat a pagar-li aquella part de la concessió que li va dir que tindria i que no té. Amb la qual cosa, l'Estat som nosaltres i acabem pagant entre tots aquest dèficit de les infraestructures d'autopistes, per exemple, de Madrid, que ara ho paguem amb increments d'autopistes de Catalunya. Bé, aeroport. Home, us puc parlar de dos, bàsicament, per no parlar de tots, perquè si ho veu a fer Jordi Evo, si ho veu el programa, aneu a veure com els aeroports espanyols només hi volen els ocells. Perquè si mireu el de Castelló, el senyor Fabra de Castelló és capaç de fer un aeroport que fa 3 anys que està fet i el segon any d'inauguració no ha volat ni un sol vol perquè ho tenen prohibit, però ell es va fer un monument a si mateix, va portar el seu net i li va dir «¿Qué, nene, te gusta el aeropuerto del abuelo?» I ara, aquest any ha tingut la despatxatesa algú del govern valencià de dir «Es que la gente no ha comprendido que hemos hecho un aeropuerto para que la gente sepa lo que es un aeropuerto, no está hecho para volar, está hecho para que se puedan pasear y lo puedan hacer». Això s'ha dit, no m'invento res, podeu buscar la que m'ha dit. Bé, si parlem d'aquest, és de riure, perquè això ja és propi de gàngsters, com aquest senyor que ja està imputat, que s'ha condemnat i tot ja és contigu. Però és que si mirem el de Ciutat Real, que va estar obert 3 anys, em sembla, no sé si no me'n recordo, almenys, tenia 3 vols al dia a Ciutat Real. Però és que Ciutat Real, mireu, que tots els habitants de Ciutat Real hi caben al camp del Barça. Doncs mireu, no és broma. Doncs aquest aeroport de Ciutat Real té la pista més llarga d'Europa, 4 quilòmetres de pista d'aterratge, i van volar-hi 3 vols a la setmana fins que el van tancar fa un any i mig per falta de rendibilitat, com tot volant, que no és rendible, que no us deia la rendibilitat, i l'han posat en venda. Ara sembla que el volen comprar els americans, o potser volen fer una base, podria ser. En qualsevol dels casos, la disbauxa de la despesa també la veiem, per exemple, en el Palau de la senyora Botella, l'Ajuntament de Madrid, l'Ajuntament més endeutat de tota Europa. Doncs s'ha fet una remodelació del Palau de l'Ajuntament de Madrid, 280 milions d'euros per remodelar, per poder tenir un bon despatx i els seus també estiguin còmodes. I no us parlo de la ciutat de les Arts i València perquè és com l'Expo del 92, que està caient a trossos, els rebossats de les parets cauen, no hi ha diners per fer el manteniment. Bé, de totes maneres, Espanya va ser el primer estat modern que va fer fallida, i a més el que més fallides ha tingut. Quan pensem que estem en una situació de fallida, no ens ha d'estranyar, és la història. Mireu, exemples de fallides en tindríem molts, aquí us n'he posat unes quantes i no us les explicaré totes perquè no acabaríem mai. Però us diria primer que res, no us en recordeu que van expulsar els jueus? I per què va ser? Per raons, evidentment, la Inquisició i raons catòliques i religioses, oi? Doncs no, era per pagar els deutes de la reina Isabel. Però és que després van expulsar els moriscos. I els moriscos no va ser igual. Per què els van fer fora, els moriscos? Per raons religioses? No, per poder-se quedar amb els seus béns, els seus palaus, els seus castells, les seves fortunes van quedar, a no ser que els jueus van haver de renunciar, o els safardites, que aquí ho coneixeu bé, o bé doncs, els moriscos van convertir en aquells conversos que havien de quedar aquí, però en qualsevol cas, mireu, diferents coses que han anat passant, que no us les explicaré totes perquè acabaria, però clar, raons religioses, i llavors la desamortització de Mendizábal també era una raó religiosa, prendre uns béns a l'església al segle XIX, 3 fallides seguides de la reina Isabel, que va arribar a perdre, no només amb Mendizábal, amb Espartero, amb Badoz, cada 10-15 anys, bomba, una fallida més. I bueno, la grossa, que aquesta sí que us la voldré explicar, és aquesta Isabel II del 80, que en diuen la fallida de la crisi dels ferrocarrils que va fer suspensió de pagaments a Espanya. Però ja no us parlo d'en Franco, que va dir que ell no pagava el deute, simplement perquè l'havia obtingut la República i per tant que la pagués la República.
Bé, anem a veure el d'Isabel II. Mira, en primer lloc, veiem, per això us dic que Espanya contribuïa a repetir els vells errors de sempre. I aquí ho podrem veure. L'any 54, aquesta és l'Espanya que dibuixen ells, aquest mapa d'Espanya el teniu a la Biblioteca de Madrid, vull dir, no és una cosa que ens haguem inventat, que hem dibuixat, no. Aquí, escrit en cursiva, veieu que diu la España uniforme o puramente constitucional que comprende 34 provincias de las coronas de Castilla y León. És l'Espanya de sempre. Bé, després hi ha l'Espanya foral, que és aquella Espanya de sempre d'allà dalt, aquells raros, aquells que viuen en un País Basc i Navarra, que són diferenciats des de sempre. Després ve, venia, perquè ara ja no ve, l'Espanya colonial, que és la que comprende les possessions d'Àfrica, Amèrica i Oceania. Queda res, absolutament res. És a dir, Cuba, Filipines, Puerto Rico, Marroc, tot això ha desaparegut. Home, també us haig de dir de passada que són 22 els països que s'han independitzat d'Espanya, de llengua espanyola, que a més precisament s'han sigut espanyols els que han portat la independència d'aquests països i curiosament en tots aquests anys no hi ha hagut cap que volgués tornar a ser espanyol. És una curiositat. En qualsevol dels casos queda l'últim raconet, que és d'aquí dalt. Això resulta que aquí diuen l'Espanya incorporada o assimilada. Home, què vol dir incorporada o assimilada? O sigui, aquesta és la uniforme purament, aquesta és la incorporada o assimilada i que comprende les províncies de la corona catalano-aragonesa, no del Regne d'Aragó i Catalunya, com han dit després, no. I aquí, què ha passat? Doncs els aragonesos ja se senten espanyols, que amb els valencians i els balears estan votant al PP i per tant els hi van fent tot el que els hi van fent, amb les llengües i el que sigui, i quedem al Principat, que som aquells com l'Astèrix i Obèlix allà a la Gàudia. Bé, en qualsevol cas, mireu si això és veritat, que això ha sigut una curiositat per mi que he descobert que estic parlant. La primera bandera de la República, la bandera de la primera República Espanyola és aquesta. A part que els colors són els de la Marina Catalana, que això lluïen en el mar i per això van agafar aquests colors, però això no és igual, ja els hi dono. Però és que mireu l'escut, és Castella i Lleó. La República Espanyola era Castella i Lleó amb l'Espanya incorporada o assimilada i les possessions de l'Oceania. Bé, això vol dir que la senyora Isabel II, quan va veure que a Catalunya bé feien els industrials catalans, feien un tren que anava a Mataró el 1848, van dir, home, jo no puc ser menys. El que passa els industrials catalans feien un tren que anava a Barcelona a Mataró, amb aquells enginyers anglesos i tal, però hi havia un altre empresaris que estaven posant calés per fer el Barcelona-Granollers, per veure qui dels dos arribava millor a Girona i després a França, perquè això era negoci. Per tant, es feia amb criteris de rendibilitat. Aquí no, la reina va dir, no, jo no puc de cap manera consentir que ells tinguin tren i nosaltres no. Jo també vull una xarxa ferroviària que em porti als meus palaus. Va fer-se una xarxa que el portava del Palacio de Oriente al Palacio de las Zarzuelas, al Palacio de Aranjuez, al Palacio de Pardo, a los Reales Pabellones de Caza, a la casita del Príncipe. Algun dia us explicaré què anava a fer el Príncipe. Clar, però és que fixeu-vos si és megalomania i si és un sistema que porten inclòs dintre de l'ADN aquesta noblesa castellana, o digueu com vulgueu, que al palau on vivia ella, per no haver de trepitjar el carrer, li van fer l'estació de tren a dintre del palau. Ara, això sí, en el moment en què el tren entra al palau, les vies deixen de ser de ferro i són de plata. Si això no és malversar, això va portar una fallida tremenda que tots els creditors europeus estrangers van tirar al damunt d'aquest regnat, van fer fora la reina Isabel, van fer que entrés la Primera República, van fer que els primers que governessin la República fossin l'Estanislau Figueres, que durarà 4 mesos, que era català, i en Pi Margall, que durarà 38 dies, perquè eren catalans. Però és que, a més, llavors Europa va obligar a que l'única moneda que hi hagués en aquest estat fos l'única que era fiable, perquè aquí hi havia escudos, maravedíes, sextercios romanos, que diria encara monedes de l'any de la Patum, i van dir, no, s'ha acabat una única moneda per Espanya que obliguem que sigui la pieza pequeñita, la peseta. I des de llavors que la peseta ha sigut la moneda fins que va arribar a l'euro. Molt bé, mentrestant a Catalunya també vam fer una xarxa ferroviària que ens va portar als nostres palaus. Allà on hi havia aigua, on hi havia sal, on hi havia mines de carbó, on hi havia possibilitat de produir, on es van fer les colònies, que encara avui, malauradament, aquesta xarxa segueix sent gairebé la mateixa amb el mateix manteniment. Però això ja no és culpa nostra. Bé, Catalunya prioritza inversions, però Espanya és víctima de les seves arrels estructurals.
és víctima de la seva idiosincràsia. Quan dic Espanya, torno a repetir, no són els espanyols que mereixen el màxim respecte, són els governs espanyols, les monarquies, les nobleses, els cortesans, les oligarquies que hereden tot això. Això és un sistema que no s'alteraran mai, que porten arrelat i que evidentment hauran de fer un canvi algun dia, perquè si no, no podran continuar. I aquí beneficia aquest despilfarrament? Doncs mireu, és ben clar. Tota l'obra pública que es fa a l'estat espanyol la contracten 6 empreses. Alguna altra que no he posat aquí, però aquí a darrere hi ha les Koplowitz, l'Avellán, el Banco de Santander, precisament el Florentino Pérez, ACS, el Banco del Real Madrid, el Banco del Real Madrid, el Puente Aéreo. Puente Aéreo és un grup d'oligarques financers catalans, perquè aquí també hi ha empreses catalanes, Abertis, estructures que funcionen. Ho heu sentit a RAC1, això, infraestructures que funcionen, cada dia ho diuen. Doncs bé, tots aquests són els que després tenen les concessions de les obres. I aquesta gent són ells els que decideixen a quins polítics han de posar perquè els hi signin els butlletins oficials de l'Estat, que després faran que puguin fer les obres, que després acabaran cobrant-les ells, explotant-les ells i tirant endavant la seva riquesa personal i que paguem entre tots. Aquí veureu cases cares que no us agradaran, però sí que us en destacaré un parell. El Conde de Godó i el senyor Lara, que són a més propietaris de dos dels més grans grups d'informació que tenim en aquest país. El grup Lara, o Planeta, i el grup Godó, que precisament molts de vosaltres vau ser subscriptors de La Vanguardia. Us deu anar la mar de bé saber com expliquen les coses perquè ho fan en català. Això sí, La Vanguardia la fan en català. Altra cosa és el contingut, però el continent ja està canviat. Molt bé, com a resultat Espanya va acumular, aquesta és la greu de veritat, i aquí és on voldria que fixéssiu la vostra atenció, perquè veieu si el que dic no és real. Això és el deute que ha acumulat Espanya des de l'any 95, però és que on comença greus de veritat, el 2001, que és quan comença la bonança que dèiem, fins al 2010, fins al 2008, que us he ensenyat abans, aquests 5 anys de bonança, mireu el deute com ha crescut. És a dir, amb quins calés vàrem fer tot el que vàrem fer? Amb els calés dels bancs, amb els calés d'aquells que els van deixar a sabiendes de que acabaríem devent-los i tothom diners. Aquí tenim un deute de l'Estat que avui s'ha tornat a confirmar, estava escoltant aquest migdia de TV3 i hem tornat a dir que ja supera el 1 bilió d'euros. 1.095.000 euros es preveu que serà el deute espanyol. I quan el producte interior brut espanyol és d'1 milió, tenim un 101% de deute públic, és inassumible per a un país com aquest improductiu. Però és el deute de les empreses, que aquí ja veieu que una part del deute l'ha absorbit l'Estat a base de nacionalitzar Bankia i coses d'aquestes, que per cert, posar com a gestors de la nacionalització de Bankia a Goldman Sachs, que va ser els que van produir una de les ruïnes més grans, junt amb Lehman Brothers, perquè a Lehman Brothers ja tenim el ministre d'Economia, que era el president de Lehman Brothers a Espanya. Tot funciona així. En segon cas, deute de les empreses i deute pels particulars, que com es mantenen, a pesar que es vagin pagant hipoteques i no aconseguint crèdits, es manté un deute espectacular. Que estem vivint amb hipoteques tots. I tenim matrimonis de Mallorca que se suïciden junts perquè no els desnonin. I tenim gent que es tira d'un 5è pis o que es penja d'una corda perquè no pot pagar la hipoteca. Aquest és l'endeutament que han aconseguit totes aquestes oligarquies, que en total són 3 bilions d'euros. No cal ni que us imagineu la xifra que representa. Perquè sí que us dic que des d'un punt de vista econòmic, difícilment en 100 anys Espanya podria pagar això. Per tant, com que està en una altra fallida, algú l'haurà de rescatar d'alguna manera. Tots aquests indicatius que us he dit ens demostren simplement que en conclusió la realitat és que Espanya no hi va bé, ho digués qui ho digués. Era una simple il·lusió temporal. El miratge econòmic aquest del que us parlava, el que va comportar és la crisi, per molts dels senyors Monago i companyia i d'alguns dels catalans. Molt bé. Però aquesta crisi ens porta a la situació actual que tenim a Espanya. I si això fossin assignatures, aquí les veiem, atur, 6 milions d'aturats. No encallaremos a los 4 millones de parados. 400.000 empreses tancades. 3 milions de cases per vendre, i torno a repetir, els desnonats, la forma de la hipoteca, etc. I allò de la improductivitat, que una casa s'ha acabat, o la vens, o no ha servit per res més que per enriquir els que les han construït, com dic, els que hem deixat els diners perquè altres s'endeutessin per construir. 90% de les petites i mitjanes empreses no tenim crèdit.
Però és que resulta que el 99,2% de les empreses catalanes són petites i mitjanes i tenen menys de 50 treballadors. I el 92% de les empreses catalanes tenen menys de 10 treballadors. I el 54% de les empreses catalanes són autònoms. Per tant, estic segur que a la sala no faré aixecar la mà, però si hagués aixecar la mà els que sou autònoms, petites empreses, una botiga, un taller, un quiosc, el que vulgueu, un petit laboratori, un taller d'arquitectura associats amb un altre, serien molts els que estem aquí. Hi ha moltíssima iniciativa emprenedora en aquest país. Però estem sense crèdit, ningú. Llavors, qui paga els deutes? Qui paga els proveïdors? Doncs els avis. S'estan demanant diners als avis perquè els avis puguin pagar els deutes dels fills, perquè aquests puguin pagar els proveïdors, que a la seva vegada per comprar material demanen calés als seus avis perquè els hi puguin deixar. I està demostrat per estadística que qui més diners gasta en aquest moment avui són els avis, que tenim la casa pagada, l'han tingut de tornar a hipotecar per poder suportar aquest sistema. I si no és així, algú m'ho pot explicar, jo estic disposat a parlar amb qui vulgui, i que evidentment m'agradaria molt que alguna vegada algú ens digués no tens raó en aquest punt o en aquell. Podem explicar-ho d'una manera que no agradi, però són xifres comprovables, contrastables. Dèficit públic del 8,3% del producte interior brut, és una xifra econòmica que és tan bèstia que més val que no us l'expliqui en detall, no explicaré les altres, però fer-vos cansar, perquè m'han dit que havia acabat abans de les 12, no ho dic? Bé, anem a veure com és el futur, cap a on va Espanya amb tot això, quin futur li queda. Mireu, malgasto lo que existo, la famosa frase de Descartes, no pienso lo que existo, doncs aquí és malgasto lo que existo. Quines són les conseqüències de tot això? Doncs mireu, l'atur, misèria i emigració. Això és el que ens comporta aquesta situació. Una misèria que, encara que es digui que no, avui podem dir que un de cada 4 nens catalans, i això és autèntic, perquè us dic que el llindar de la pobresa a Espanya està en un 24% de llindar de la pobresa, vol dir que un de cada 4 nens catalans no sap si demà menjarà. I no és broma. Aquí van sortint coses del defensor del poble que diu no sé què, perdoneu. És molt més greu del que ens pensem. A més, està tots els índexs mundials. Però és que l'atur, perdó, la migració que estem patint ara, la gent que com jo es diu Sánchez, que els seus avis van venir de Múrcia i que ara vegi que els seus fills i els seus nets s'entenen d'anar a treballar en un altre país, evidentment qualificats i amb carreres acabades, però que se'n tinguin d'anar i amb una família, amb 3 generacions i 2 emigracions, això trenca qualsevol. Jo me'n recordo molt de la meva àvia, que als 50 anys plorant va poder tornar a la seva carta general, natal, la seva cartagena natal, va poder tornar una vegada des que havia vingut uns 50 anys enrere. Bé, això porta a un col·lapse econòmic. Quan parlem d'un col·lapse, i aquí veieu aquesta roda, en mecànica un col·lapse es diu d'altra manera, es diu un gripat. I quan un motor gripa no hi ha qui faci funcionar el cotxe. Doncs això, aquesta sí que us prego que feu atenció perquè per mi és molt explicativa del que estic dient. El deute de l'Estat és elevat i creixent. Aquest deute comporta pagar interessos, perquè en aquest moment, en el pressupost espanyol, el 18% del pressupost espanyol és pagament d'interessos. Perquè tinguem una dimensió del que representa el 18%, us diré que exactament el 18% és el que costen tots els funcionaris d'Espanya. Metges, infermeres, bombers, mestres, policies i tot el funcionariat espanyol costa el mateix que el deute. És a dir, hem de pagar tants calés per pagar el deute que hem adquirit com per pagar tots els funcionaris. I que consti que en alguns llocs hi ha excés de funcionaris, però no precisament a Catalunya, que tenim 9,8% de funcionaris, com per exemple Extremadura té 26% de funcionaris. Un de cada 4 extremenys és funcionari. Doncs bé, aquest cost tan bèstia, si li sumem el fet de l'envelliment de la població, perquè la població ens fem grans. Jo lamento dir-ho, però que tinc un amic que es diu Carles Fallar, que és un cos d'animal i ho explica així. A veure, si aquí a la sala hi ha algú que tingui més de 85 anys, que es vagi morint, que està vivint hores extres ja, no li toca, ja passa la vanitxa això. Què vol dir? Que estava previst morir-se als 65, 68, 70, i llavors uns anys de jubilació estava bé. Ara no, senyors, ara ens passem i això és una càrrega. El meu tio va morir amb 97 anys i sempre deia rient, jo he vivido más años de la seguridad social que de trabajar. És veritat. Va treballar bastant menys que va cobrar les coses. Aquest envelliment porta un cost a les pensions molt alt. Cada vegada és més car pagar pensions, però si això li sumem el cost dels interessos del deute, aquestes dues coses no poden. Una persona que porta 2 motxilles d'aquest tipus no pot córrer, i el que no pot córrer no hi ha creixement econòmic. I si no hi ha creixement econòmic el que hi ha és que no hi ha creació d'ocupació, per tant hi ha més atur. I si hi ha atur, com us he dit, pobresa i emigració. I quan un és pobre,
és échame algo gitano que no tengo nada, és demanar el que hem de fer. I quan un emigra el que fa és anar buscant als altres, demanar-los feina i sempre estem demanant. I aquesta taxa de dependència cada cop creix més i cada cop creix més el dèficit públic. I aquest dèficit públic provoca deute i aquest deute interessos i aquesta roda és la que us he ensenyat abans, el col·lapse. I si algú sap com sortir-ne, que li expliquin els ministres d'Economia i Hisenda de qualsevol lloc, perquè jo no li veig la sortida per lloc. Ni jo, quan dic jo vol dir el CC. Molt bé. Espanya ha fet fallida 23 vegades. Aquesta serà la 24. Estem a la 24 fallida històrica de l'estat espanyol. Bé, anem a veure la realitat econòmica de Catalunya. Espera un moment, Josep, quan parli de la part positiva, traurem l'altra cosa. La realitat econòmica de Catalunya. Hi ha dues realitats. La Catalunya autonòmica, avui, el que està vivint, en definitiva, ens agrada molt tenir un president de la Generalitat. Això llueix molt, Tenim un president, perdoneu, tenim un gestor administratiu de les escorrialles que acaben de la taula, que el que fa és administrar això, migajas, que diuen ells, que no pot fer res més, sí, això sí, Ell és el 129 president de la Generalitat, cosa que ens ha d'honrar. Perquè que jo sàpiga, el Barack Obama, per exemple, és el 49 president dels Estats Units, vull dir que té una diferència. Però fixeu-vos bé, aquesta manera de poder fer sempre depèn de l'Estat i per tant no fas més que gestionar, no decideixes res. El senyor Artur Mas era el màxim representant del govern espanyol, de l'estat espanyol a Catalunya, no és una altra cosa. Potser ho serà qui sigui en el futur, però avui no. I això és el que ens trobem. Que tenim un històric de dèficit fiscal per la calcular, veieu que des de l'any 86 on entrava la Unió Europea va creixent d'una manera bestial, que s'ha situat ja en 16.543 milions d'euros anuals, que ja ho sabeu, com s'ha dit, s'ha publicat, que s'esteu al tanto com molts que esteu aquí, i que representa un producte interior brut, una part del nostre producte interior brut, avui del 8,4. Sempre està entre el 8 i el 10, sempre estem en aquestes xifres. Alemanya està prohibit passar del 3, Alemanya, Canadà, Estats Units i Austràlia, que són països també amb divisions territorials, no es pot passar del 3. Aquí, el 8, el 9, el 10, no ve. Però clar, 16.543 milions, dividit pels dies de l'any, són 45,3 milions d'euros cada dia. Home, aquí a la sala hi deu haver algú que tingui edat com per haver començat a calcular amb euros directament. Però la immensa majoria que sabem aquí vam començar a calcular amb pessetes, no? I si jo us pregunto quan són en pessetes, 45 milions d'euros, què diríeu que és? 8.000 milions de pessetes cada dia surten en un tren de Barcelona cap a Madrid, descarrega, torna de 8, torna a carregar, i així cada dia de l'any 8.000 milions de pessetes ens van xuclant cada dia. Aquí no hi ha ni festius, ni festes de guardar, ni caps de setmana, ni diumenges, ni Nadal, ni Reis, ni res. Cada dia de l'any 8.000 milions de pessetes, això no ho aguanta ningú. I per tant, quan poses a veure, i aquí ja sé que no ho veureu, però això us veureu les barres perquè ho puguem entendre. El pressupost de la Generalitat del 2012 era aquest que teniu aquí. Mireu, les competències transferides, que poden ser salut, ensenyament, benestar social, economia i coneixement, és a dir, universitats, això són les partides principals del nostre territori. Quan diuen que el que hem de fer és baixar el sou dels polítics, és a dir que sí, potser el que hem de fer és pujar-los si ho fan bé. Però baixar-los el sou dels polítics no sé el que arreglaria, és una qüestió simplement que queda bé, és estètica. Però la realitat és que on tenim les despeses fortes és allà on hem de fer retallades. I jo no soc ni he sigut mai votant de Convergència. Que quedi clar que no estic defensant cap mena de govern, sinó que el que estic dient és que en el país que vivim, sense fer retallades, si no té els diners que té per viure, no té més res per retallar. Si jo no guanyo suficient, haig de deixar d'anar al cine, haig de vendre'm el cotxe, haig de deixar el garatge, haig d'anar deixant tot allò que per mi és supèrflu. Però és que, fixeu-vos, les retallades dels funcionaris són 320 milions, amb totes les manifestacions que han portat i el malestar que hi ha. 7 dies de 45 milions sense espoli, 7 punyeteros dies que no ens haguessin estat fent espoli i no hauríem tingut cap retallada. Retallades en sanitat, 621 milions. 14 dies, 2 setmanetes que ens haguessin deixat tranquils. I avui tots els pobles tindrien el seu cap i no haurien de posar un desfibrilador, com ja he vist a la porta dels ajuntaments, per si algú agafa un atac de cor no té temps d'arribar al cap més proper, que potser està a 50 quilòmetres. Universitats, no vull dir-vos, retalls de 144 milions, 3 dies. I no haguéssim tingut ni com això, podríem parlar tota la retallada de sanitat. Bé, ara ve un punt molt important per mi, que és que vaig a preguntar qui pot deixar un bitllet de 100 euros, sisplau.
No podeu? A veure, us asseguro que no sóc el màgic Andreu, no us faré desaparèixer. Home, potser com a mag Lari potser ho farem més gràcia, però... deixeu-me un bitlletet, va, no ve d'aquí. Ho farem fictici, igual. Ara us explicaré, per acabar d'explicar la cosa. Un bitllet de 100 euros representa de cada 100 euros que paguem cada català, de cada 100 euros, 5 el recapta la Generalitat i 95 els recapta Madrid. No vol dir que s'esperi, de moment. 5 i 95. Aquests són els impostos que anem pagant. Doncs bé, a més, per cada 100 euros que paga cada català, 15 els aporta la Unió Europea. Llavors, les ajudes que han d'arribar. Per tant, resulta que Espanya ja en rep 110. I què en fa? Aquests administradors que la sobirania del poble ha designat perquè administrin els béns i creïn estructures i serveis que us deia al principi, recordeu? Doncs bé, aquests el que fan és tornar-li a la Generalitat 55, és a dir, la meitat del que cada català ha contribuït, li torna. I d'aquests 55 que li tornen, encara n'hi queden 55. I què en fa amb aquests altres 55? Doncs molt fàcil, 35 van per finançar les comunitats autònomes que no tenen dèficit fiscal. I veieu quines són, les que estan de color blau, i el color blau és casualitat. Deixem estar el País Basc, i el que dic allò dels rams del nord, amb tot el respecte, però quines són les comunitats que tenen dèficit fiscal? L'arco mediterrani, el que es pensava dels països catalans, oi? Doncs no, ells diuen l'arco mediterrani. Bé, què passa? Doncs que encara en queden 20, no? I aquests 20 no han anat a parar, doncs mireu, a la paperera. Aquests 20 no els tenen a la paperera d'aquests senyors del Puente Éreda. Inversions inútils, 50.000 milions en vales, 35.000 milions en autovies que no tenen justificació, 6.000 milions en aeroports, el pla d'empleo rural, excés de funcionaris, ministeris sense feina, deute de 35.000 milions de l'exèrcit, i no li funcionen ni els tancs, els submarins se'ls enfonsen. En qualsevol cas, la Generalitat d'aquests 100 que hem pagat cadascú n'ha rebut 60. I amb aquests 60 no en té prou. I el que ha de fer és demanar-los. I què fa? En demana als particulars, fent els bons patriòtics, i als bancs, i el que sigui. I amb 84 euros podria funcionar. És a dir, amb el 16% menys del que paguem, ja funcionaria la Generalitat. Però, senyors, s'han de pagar els interessos. S'han de pagar els interessos del deute. I, per tant, ni pagant els interessos del deute, encara hem creat un deute de 50.000 milions, quan si des del 2006 només, fins avui, no haguéssim tingut dèficit fiscal, avui Catalunya no tindria un deute de 50.000, tindria un superàvit de 83.000 milions. Passes de ser deutor a disposar de diners. Bé, aquesta és la que us ha de quedar com a clau en el cap. De cada euro que pagueu cada cop que aneu a posar gasolina, que compreu un paquet de tabac, una botella d'alcohol, de cada impost que pagueu, el que sigui, de cada euro que pagueu, 43 cèntims no tornaran mai a Catalunya. I per tant, home, beneït el que no m'ha donat el bitllet de 100 euros, perquè ara li hauria de fer així i tornar-li la part del bitllet que correspon. L'altra me la quedo perquè sóc a Espanya. Us sembla? Doncs bé, això és un exemple molt clar. I ara sí que et demanaria, Josep, que em prengui un whisky mentre va parlant en Josep i us explica per què passem aquesta llista. La part que ve ara és una miqueta més animada, no patiu. El que acostumem a fer és, el que vulgui que els enviem tota la informació i tot això, us apunteu aquí, a la vostra adreça, el vostre nom de correu electrònic i gustosament us ho enviem. I també el que vulgui fer associar-se, podeu enviar informació i gustosament també us contestarem. En tot cas, ho vaig passant, ho aneu passant aquí i després ho recollim. Això mateix, ho passeu per nosaltres i això no és que enviem aquesta informació, sinó allò que anem publicant i que anem fent, us anem enviant aquells que vulgueu donar l'adreça, que és ben lliure. Així farem la fitxa pel CNI. No és exactament aquest, però bé, ara intentem canviar de... ja que estiguem tan espanyolitzats, vam a canviar de terç. Doncs molt bé, entrem a... Mireu, la Catalunya Estat i les seves possibilitats. En primer lloc us diria que Catalunya és un país petit. És un país petit, té 32.000 quilòmetres quadrats, és un país petit. I té 7 milions i mig d'habitants, és un país petit. És tan petit com Suïssa. I el senyor Pere Navarro va dir públicament i repetir que Catalunya seria un país pobre perquè és un país petit. Com Suïssa. El que passa que jo no em canvio per Suïssa, en tot cas canviarien ells per mi perquè nosaltres tenim mar i ells no.
Per tant, no sé si ser un país petit és això. En qualsevol cas, ara ho veurem. També tenim moltíssimes cases construïdes, 2.800.000 llars, i un producte interior brut per persona brutal, 28.000 euros. Ara us demostrarem que això és altíssim a les pròximes transferències. 611.000 empreses i el 2012, ara ja s'hauran tancat la meitat. I tenim una capacitat d'exportació, és a dir, venem a fora dels nostres límits geogràfics, de les nostres fronteres, perquè avui en dia no hi ha fronteres, tenim una capacitat exportadora enorme, i no us ho aniré ensenyant d'aquí. Mireu, la Catalunya està amb dades actuals, amb dades de la Generalitat, perdó, de l'autonomia actual. Segons tenim aquí analitzat per l'Eurostat, el nostre, com es diu això, PIB per càpita està al nivell d'Holanda i d'Àustria. Els països més rics d'Europa són Noruega i Suïssa, seguit d'Holanda, Catalunya i Àustria. Si Catalunya fos un estat, evidentment. El dia que Catalunya sigui un estat i no podem fer números d'economia d'autonomia, sinó que fem números d'estat propi, automàticament passarem pel damunt d'Holanda sense cap disgust. I per altra banda, recordeu que aquests dos d'aquí dalt no estan a Europa. Tanta preocupació a Europa no estan a Europa. Bé, seguim veient. Mireu, països en funció del percentatge d'exportacions, no del número total, perquè evidentment els xinesos exporten molts milions de tonelades del que vulgueu, però només exporten el 30% del seu producte. Nosaltres exportem el 59% de tot allò que fabriquem. 59%. Mireu, la comparació és que Espanya, avui, en Catalunya dintre, exporta el 17% del que produeix. Això sí, el dia que Catalunya s'independitzi, Espanya passarà a exportar el 22% perquè ens vendrà a nosaltres. No, això és el que tenim els nostres límits, és a dir, 59% és el que venem a Catalunya, a Europa i al món. Alguns diuen, home, és que si som un estat independent Espanya no ens comprarà, o no ens comprarà tant. Bueno, tenim molt estudiat tot el que és el boicot i aquestes coses que abans se n'ha parlat, ara ja no en parlem gaire perquè és bastant tonto parlar de boicot, però bueno, podem parlar si voleu. Però en qualsevol dels casos hem estudiat que en el cas que ens fessin el boicot més fort que ens podríem fer mai, que és una barbaritat absoluta, passaríem a ser del tercer i el setè més exportador. Quina pena més grossa, no? De 196 i el setè, oi? Quina pena. Bé, seguim. Catalunya és número 1, Catalunya és líder amb PIB, és a dir, el producte interior brut català és el més alt d'Espanya, amb exportacions, amb turisme, amb treballadors en actiu, perquè amb l'atur que tinguem tenim més treballadors que ningú en aquest país, i amb emprenedoria. Per tant, vistes aquestes xifres així macro, per no cansar-vos amb moltes més, anem a veure quines oportunitats tindria la Catalunya independent. Mireu, aquest pressupost de la Generalitat que vèiem abans, el dia que no tinguem dèficit fiscal quedarem alliberats i per tant les retallades no existiran. Per tant, tot això que us ensenyava abans d'aquestes retallades que ens fan, tot això quedarà pagat automàticament, no caldrà fer-les. Per tant, ja tenim un avantatge bastant important. Després tenim que podríem fer altre tipus d'inversions que no podem fer en aquest moment. Però aquí, per exemple, parlant de pensions, m'aturo un moment, em sap greu perquè l'Enric ha dit abans que tindreu una transferència sobre pensions, potser aquesta la passo i ja no us ho explicaran. Us ho explico molt ràpid. A Espanya el sistema de pensions és un sistema que es diu de repartiment. I això vol dir que els treballadors que estan en actiu avui paguen les pensions dels avis d'avui, dels jubilats d'avui. De la mateixa manera que quan aquests avis eren joves pagaven les pensions dels avis d'aquell moment. D'aquesta manera que els treballadors d'avui, quan siguin avis, no els pagarà ningú la pensió. Jo em sap greu perquè aquí a la sala veig gent que deu tenir menys de 40 anys. Que si aixequeu la mà els que teniu menys de 40 anys. Jo per pura casualitat. Us lamento per vosaltres, però segons l'Anna Becerra morireu treballant. Suposant que us morireu a partir dels 85. O sigui, anem pensant. Bé, què passa amb tot això? Doncs mireu que a cada família, a tot el país hi ha treballadors. Aquests treballadors en actiu també hi ha jubilats a tot arreu, i aquests jubilats reben que els treballadors que estan treballant contribueixen per mitjà de la Seguretat Social amb un fons comú. Aquests administradors que havíem dit que han d'administrar els béns de tothom, i després aquests fan el repartiment en funció de les cotitzacions, de les condicions que cadascú té com a jubilació. I això què passa? Quan les coses van bé, com ha passat en aquests anys de bonança, que evidentment pagaven molta Seguretat Social, doncs aquí s'acumulava un cert gruix. Aquest gruix en dèiem el fons de reserva de la Seguretat Social. És a dir, com que pagaven menys pensions dels impostos que es pagaven, doncs quedava un
remanent. Aquest remanent el posàvem a aquesta guardiola de la Seguretat Social, el fons de reserva. Però clar, fixem-nos bé qui ha pagat aquest fons de reserva, perquè a Catalunya som el 16% de la població d'Espanya. Resulta, senyors, que el 16% de la població d'Espanya vam pagar el 29% del fons de reserva. És a dir, vam pagar gairebé el doble del que ens corresponia. Si ho girem al revés, el 84% dels espanyols no van arribar a pagar ni el 75%, van pagar el 71%. Per tant, home, que vingui la senyora Camacho i em digui que nosaltres no podrem pagar les pensions perquè siguem independents, que em perdoni, però que m'ho expliqui, perquè tot el que saben fer és mentides, pors i amenaces i insults, fins i tot. Però, en canvi, amb xifres no m'ho ha explicat ningú. Jo us dic ben clar, si a Catalunya resulta que, a més, el salari mig dels treballadors és més alt que el salari mig dels treballadors d'Espanya, tenim més gent que treballa i que guanya més, qui podrà pagar les pensions? Potser qui no les cobrarà són ells si marxem, que és una altra qüestió. En qualsevol cas, al moment en què s'ha trencat la guardiola, perquè com que a Espanya no ha pagat tant, hem fet falta tots els diners, ha trencat la guardiola dels avis i s'ho ha gastat tot en deute públic. 66.000 milions ha incomplert la llei que obligava a tenir aquests diners invertits en fons diversificats i d'alta rendibilitat, i el que ha fet és comprar deute públic, el que és un BBB positiu, que és gairebé un bono basura. Com que no li vol comprar ningú en el món el deute públic, el que fa és comprar-se a si mateix, és una manera d'enganyar-se, això és trampes al solitari, que es diu. Encara que després la ministra de Torn diu que hay más seguro que invertir en deuda pública espanyol. A mi que m'ho digui així, en deuda pública espanyola, en castellà. En castellà la deuta és femenina, en català és masculina. En qualsevol cas, aquí passa una mica com allò que explica el Salai Martín, que diu que això és com el Homer Simpson, que cada vegada que anava al bar agafava de la caixa 10 bolets i deixava un paper dient dec 10 euros, que anava a prendre la cervesa, i dec 20 euros, i dec 5 euros, i dec 10 euros, és el dia que l'amagui, necessita calés, obre la caixeta i no es troba papers. Però què has fet amb els calés? On són els calés? Home, no voldràs dir que algun dia no podré tornar-los perquè els meus papers també algun dia valdran diners. Doncs és el mateix que fa Espanya. Algun dia el Tresor Públic podrà pagar aquest deute. Mireu, Espanya seguirà augmentant les edats de jubilació perquè no té més remei, perquè cada vegada li costa més i no pot fer-ho d'una altra manera. I haurà de reduir les pensions, no en tinguem cap dubte. Aquest any ja ho han fet, perquè a més quan ens fan els increments de l'IPC, ja els sembla que és tant, resulta que la bossa dels avis no compta tot el que es fica en l'IPC, no compta la farmàcia, la vivenda, els serveis, el menjar i això, si calculéssim la bossa d'aquest índex, és molt superior a l'IPC. Doncs ara no ens augmenten l'IPC, em sembla que aquest any ens han augmentat 2 euros. Alguns 2 euros, és un euro, i mig, 2. Però és que ja dec tenir una jubilació molt més útil. Catalunya podrà pagar les pensions i a més podrà pujar-les. I això ho diem, ho afirmem, ho escrivim, ho hem escrit, ho hem publicat i encara no ens ha contestat ningú dient que no és així. Ni tan sols el senyor de la Fuente, que sap de tot. Bé, ens espera jo crec un gran futur econòmic i de creixement. Ja us explico per què amb aquests gràfics que ha fet un amic meu que m'agrada molt. Jordi Piqué, l'autor dels García, coneixeu? 700.000 visualitzacions ha tingut el García. Mira, el Jordi Piqué va fer això que m'agrada molt. És una manera d'explicar-ho. Avui en dia la fàbrica de coses del món, d'objectes del món, és a la Índia i a la Xina. Allà es fabrica tot, milers de peces, que venen a través del canal de Suez. Aquests vaixells donen la volta a la península Ibèrica i a França i van a descarregar a Flandes, a Anvers i a Rotterdam, a Holanda. Descarreguen allà, el meu fill va estudiar a Holanda, va estar 5 anys estudiant a Holanda, he conegut el port de Rotterdam, que és on vivia ell, i d'allà surten 9 vies fèrries que van per tot arreu d'Europa a repartir el carrilat. Però després d'haver-ho transformat, d'haver fet una indústria de transformació de muntatge. Això és una riquesa per Holanda enorme, a la qual superarem quan tinguem nosaltres les nostres infraestructures. Però és que, a més, ells el que fan és que quan els vaixells tornen, perquè evidentment no tornen d'avui, van carregats de productes europeus que externalitzen i van cap al consum del mercat asiàtic. Llavors això, aquest anar i venir, és una riquesa importantíssima pels països que veuen tot això. Doncs molt bé, en el moment en què Catalunya sigui un estat independent, i això em sembla que és fàcil d'entendre, el que farem és que nosaltres decidirem les infraestructures que volem. I en comptes de fer un AVE que va de Madrid a Lisboa, que els portuguesos diuen no el facis, que nosaltres no el volem però no el podem pagar. No, el farem igual perquè està pressupostat. I arribarà a la frontera. I a la frontera de Lisboa sabeu el que hi ha, no? Res. Però sabeu el que hi haurà? Una estació de l'AVE. Que
això, com que està pressupostat, s'haurà de fer, perquè així els que cobren cobraran igual. Nosaltres no, nosaltres farem aquella infraestructura tan tonta com el corredor del Mediterrani, que dissenyen des d'Europa i diuen vull unir Estocolm, Casablanca i vull passar per l'Empordà, per on van passar els romans, no pel Pirineu, com volen fer ells amb el corredor central. Doncs bé, nosaltres farem aquesta infraestructura, farem aquest tren, jo poso aquí, marco fins als nostres límits, a partir d'aquí ja s'ho faran. El dia que es vulguin federar, cap problema. Farem això i llavors el que farem és, a més, que els nostres vaixells vindran aquí, aquests vaixells vindran aquí, descarregaran i aquí muntarem tot el que calgui en indústries de transformació i muntatge. Vindrà un cotxe de la Xina a peces i el muntarem aquí i el traurem amb marca europea. I per tant, això millorarà molt l'economia industrial, la industrialització en general, de muntatge i de transformació. Però és que per altra banda ens emportarem botifarres de Vic, i cava, i el que ens convingui, els productes nostres també aniran cap allà i anirem a fer tota aquesta comercialització que avui ja molts catalans estan fent afortunadament en els països emergents, com la Índia, la Xina o el Brasil. L'índex de la Mediterrània en indústria friària de cabàs. Però és que, a més, Barcelona sempre ha sigut una ciutat de fires i congressos. Ha sigut una ciutat que tothom, la marca Barcelona, entusiasta. Perquè des dels Jocs Olímpics, que va agafar aquella empenta tan grossa, doncs que Barcelona enamora. Llavors tots els directius del món tenen ganes de venir a Barcelona. Quan una multinacional es vol instal·lar a Espanya, els directius voldrien fer-ho a Barcelona, però s'han d'anar a Madrid perquè des de Madrid poden volar a tots els sucursals del món que vulguin. Des de Barcelona només podem anar a Madrid en tren, des de Madrid pots anar a tot Espanya en tren. Per tant, tota aquesta necessitat d'infraestructura, quan no tinguem, farà que evidentment tot aquest hub logístic que permetrà que tinguem vols intercontinentals arreu del món i no com ara, que per anar al Japó has de fer escala o a Madrid, o els més intel·ligents fan escala a Berlín o a Zurich, com altres llocs així. Doncs aquesta anada i vinguda el que ens comportarà és que ja vam ser, quan el món era la Mediterrània, els catalans eren els reis del comerç de la Mediterrània. Quan el món és globalitzat, com és en aquest moment, no pretenc ser els reis, perquè haig de dir que són uns sobirans que no m'agraden, però sí que entenc que serem uns enormes comerciants que podrem tenir un creixement econòmic molt seriós, malgrat diguin el que diguin, gent de l'estofa del senyor Rossell i del senyor Gai de Montellà, capaços de dir que l'empresariat català no té per què apoyar aquest procés. Això no ens ho diu ningú, perquè això es cau al nivell d'ells. Us dic de veritat, ells utilitzen la mentida, la por, l'amenaça i l'insult, i hem de contestar contra la mentida, la veritat, contra la por, valentia, coratge, contra l'amenaça, vamos, és que no val la pena callar ni escoltar, i contra l'insult, escolteu, mai a la vida baixar el seu nivell, mai de la vida, que facin el que vulgueu, som seriosos i volem tirar endavant un país que vol ser central. Per tant, també crec, i ho dic de tot cor, que la independència de Catalunya pot ser beneficiosa per a Espanya. Ho dic d'una manera molt clara, perquè pot ser el dinamitzador d'aquest canvi de model econòmic que Espanya necessita, perquè Espanya no pot continuar vivint, com ha viscut sempre, d'espoliar països, de subvencions, de rebre de la Unió Europea, de rebre, i perquè no produeixen, perquè no es posen d'una altra manera, doncs perquè no en tenen obligació, perquè reben molt i no els hi cal. Per tant, en el moment en què puguin, o millor dit, es vegin obligats a aquest canvi de model, Espanya millorarà i molt. Però és que, per altra banda, la competència amb Catalunya és una mica com la competència entre el Barça i el Madrid. Per què el Madrid, que és un gran equip, de negar-ho, ens agradarà o no, però és un gran equip. Per què va arribar a fer 100 punts fa 2 anys? Doncs perquè lluitava contra el millor Barça del Guardiola, el millor Barça del món. Si no hi hagués aquest Barça, no hagués arribat mai a fer 100 punts. Però és que l'any següent el Barça va fer 100 punts, és a dir, la competitivitat sempre és bona. I sempre que està en igualtat de condicions, com diu Warren Buffett, que és un dels milionaris més importants del món, que té més de 250.000 persones a les seves empreses, et diu, amb igualtat de condicions com realment es pot créixer en competitivitat. Doncs Espanya podrà créixer i podrà aquesta competitivitat impulsar la seva economia. Espanya podrà aprofitar també aquelles infraestructures que haurem fet nosaltres que ens ho hem volgut fer, però al final de comptes el 74% de les mercaderies espanyoles passen totes per Catalunya. Per tant, aprofitaran els nostres ports, els nostres aeroports, aprofitaran el nostre corredor del Mediterrani, potser es decidiran a fer-lo ells. Però per l'altra banda penseu que els catalans que tindrem fortalesa econòmica, quan haguem d'invertir, no ens caldrà anar a la Xina o a la Índia o a Brasil, perquè tindrem Espanya aquí al costat, que necessitarà que invertim, perquè ja que no ho han fet ells, ho podrem fer nosaltres i potser haurem d'anar a convertir els deserts en jardins,
perquè ho podrem fer-ho, perquè tenim aquest caràcter i aquesta manera de ser capaç de transformar-ho. Per tant, jo crec que no té per què ser negatiu a Espanya i acabaré pràcticament dient que aquí teniu la diferència que hi ha entre la Catalunya autonòmica i la Catalunya estat. No és igual. Bueno, els de darrere potser sí que ho veuen igual. Però els de davant no podeu veure-ho igual si llegiu. Ah, és que aquí hi havia truco, L'única diferència, ho dic pels de darrere, l'única diferència és que els catalans assumirem la responsabilitat de governar-nos a nosaltres mateixos i administrar els nostres propis recursos. Aquesta és la diferència. Què us pensàveu? Que parlava de la muralla, aquella que diu que ens faran una muralla, que podrem passar els arancels. No, n'hi ha uns altres que sí que estan desitjant que se separem d'Espanya. Sabeu qui, no? Els aragonesos, perquè diu que així tindran mal. Però si no és així, mireu, ara tornaré el que diu. Mireu, on ens situen ells? Això és el que ens volen fer creure, vull dir que sortirem del sistema solar. Ja només aquí, podem dir que diguin el que vulguin, és a dir, de veritat. Sabeu per què Ulisses es va estrellar a Homer, els que heu llegit, els que sou llegits, que es diu? Doncs perquè van escoltar els cants de les sirenes, no? Doncs deixeu-vos de cants de sirenes, que vagin dient. Mira, el Quixot, que no sé si és català o no, però el Quixot, diu allò de ladran, luego cabalgamos. Per tant, deixeu que vagin fent, que votin. Bé, finalment, la sobirania, que és el que he dit del govern del poble, pel poble, per al poble, el que he dit al principi, la sobirania és aquesta, senyors. 1,5 milió de persones al carrer, 1,5 milió o 2 o mig, és igual, donant-se la mà, rient, cantant, amb criatures, jugant allà a la via catalana, fent emprenyar els uns i els altres, tirant el braç, que el podies fer més, vinga a jugar i passar-s'ho bé, i gossos emprenyant per allà al mig. Amb tot això, només ho pot fer un poble que creu en si mateix i que té una esperança de futur i que creu que hi ha alguna cosa que val la pena per tirar endavant. Un poble que quan es van fer els Jocs Olímpics van sortir 50.000 voluntaris per fer els millors Jocs Olímpics del món, fins a aquell moment. Un poble que avui té 500.000 persones catalanes treballant per l'estat propi. Vosaltres creieu que no podem fer-ho? I tant que ho podem fer. Podem ser un poble brillant. I jo no soc xovinista, simplement conec la manera de ser nostra, l'hem experimentat, i és un poble de porta 300 anys, amb el jou que porta al damunt, havent desaparegut la tercera part de la població de Catalunya en la guerra del Burgum, i que encara aguantem el que aguantem i no en tinguem la llengua i tinguem acadèmies de tot, perdoneu, això és únic. Bé, en definitiva, ara aquí parlaríem de declaracions de sobirania, deixem-ho córrer, acabem. Només ens queden dues opcions, algú m'ho haurà sentit dir, si ho ha sentit dir, que calli, perquè si no em trencareu el xiste. L'estat propi i la prosperitat és el que ens espera, això és un camí, i algun dia tindrem un euro català, o bé l'altre camí és deixar-nos enfonsar amb l'estat espanyol, que us he explicat que està gripat. Si ens deixem enfonsar amb l'estat espanyol, aquí hem posat la imatge del Titanic, una manera que ho veiem clar, que fa 100 anys es va enfonsar el Titanic, no? Quan es va enfonsar el Titanic, home, tots ens recordem del Titanic, hem vist tantes pel·lícules. Fins i tot hi ha algú que sap com es deia el capità que diu Titanic. Capitán Smith, home. El Capitán Smith estava dormint al seu camarot. El Capitán Smith estava dormint al camarot, com alguns dels nostres dirigents han estat dormint fa molt de temps a la palla, deixem-ho dir. I mentre el Capitán Smith estava dormint, un mariner va anar a avisar-lo que s'havia fet una via d'aigua perquè havien russat en un iceberg de nit i no l'havien vist, amb un iceberg que deien abans. Doncs bé, aquí va entrar aigua lentament, i això va permetre que el vaixell trigués 3 hores a enfonsar-se, i que en aquestes 3 hores va salvar la tercera part de la gent que anava en el vaixell, que això és molt, sobretot tenint en compte que es van salvar per l'ordre alfabètic, assessors, banquers, capitalistes, etc. Doncs tota aquesta gent es va salvar perquè no es va enfonsar ràpid, però és que ara estem en un Titanic que té posat la proa de cara a un iceberg, el veu allà al davant, en plena llum del dia, i posa el motor a fons per veure si arriba ràpid i rebenta, que és el que està fent l'estat espanyol. Doncs senyors, catalans hem d'agafar l'altre vaixell, no un bote salvavides, no. Un altre vaixell amb un motor potent que anem cap a una altra direcció que no és aquesta la que volem. I si no, ens deixem enfonsar i fem exactament el que feien els del Titanic, anar a tocar el violí.
vist que demaneu vist, ara fem mitja horeta més. Simplement dir-vos que mentre hem estat aquí, en aquest acte, aproximadament 2 hores de 7 a 9, l'estat espanyol ens ha espoliat 3.700.000. Només per una altra cosa, que ens diuen que no som solidaris? Sí, mireu, algú recorda un exemple de solidaritat com aquest? Que orgullosos podem estar, no? Que n'estem d'orgullosos que en el 2013 fossin capaços de recollir 9,5 milions d'euros per les malalties i tot això. Això és solidaritat, sí o no? I tant de bo que duri molts anys. Ara, al tanto, són 5 hores sense espoli. 9,5 milions d'euros són 5 hores sense espoli. Centenars de persones, voluntaris, centenars i milers de catalans aportant diners de la seva butxaca, traient-se'l de pa de la boca i que continuï, que duri molts anys, però en 5 hores sense espoli haguéssim fet la mateixa. Només podem ser a començar. D'acord?